Hola a tots i a totes, soc Marc Sans, soc un dels voluntaris que hi ha en aquest complex educatiu. Estan els dinamitzadors i gestors aquí darrere, acabant de fer classes, estan a punt de fer una de les primeres parades per menjar una mica de fruita i anem a veure quina és la seva opinió d'aquests primers dies en el complex. As you wander out, people on the street, all around you hear the shuffling of feet. Ens trobem ara amb tres noies dels grups 12 i 3 respectivament. Quins són els vostres noms? Mireia. Aino. Meritxell. Una de les preguntes obligatòries que s'ha de fer aquí en aquest complex és com us va arribar la informació del CIATE i què us va iniciar a inscriure-vos en el CIATE? A través de l'escola i jo, perquè volia aprendre. Jo amb el meu pare, que m'ho va dir, doncs vaig parlar amb la meva professora i doncs vam pactar d'anar aquí. Per l'institut, i els meus pares em van dir que vingués aquí a fer-ho i mira, ja estic aquí. I tot això que em dieu és perquè us considereu persones esportives o us han vist un altre talent? Us han dit quin talent teniu respecte a l'esport? Bueno, a mi sempre m'ha agradat moure'm i m'agrada fer esport i llavors doncs per això estic. Practiques esports? Sí, hípica i ballet. Sí, a mi t'agrada molt fer esport i tot això, llavors doncs per això em vaig apuntar. Jo més que el deport pel lideratge i dinamitzadora que sóc del meu institut, sóc la millor, doncs per això. Parlant d'això, de lideratge i d'aquest tipus de valors, com creieu que sortireu d'aquí? Més preparats i quins valors creieu que fomenta el CIATE? Doncs molts més, perquè t'ensenyen moltes coses que no sabia i que no tindria en compte si no hagués fet les classes. Jo crec que a part d'aprendre també és bastant curiós fer aquest curs, ja que t'ensenya coses noves i com portar una classe i és bastant interessant. Per provar de fer lideratge i ser una persona que sigui capaç de fer una activitat sense dependre de ningú. I ja per acabar, i una pregunta ja parlant de futur. L'any que ve, i només han passat 3 dies, repetiríeu el curs? Aneu amb bon record ja? I tant, sí. Sí? Sí, jo també, m'ha agradat molt aquests 2 dies que he passat, m'ho he passat bastant bé. Jo també, jo em quedaria aquí si pogués tots els dies de la setmana, però com tinc que marxar, però l'any que ve sí que estaria aquí. Take you out tonight. You said you would try. There's a little place I know you will like. There is nothing the world can. Ens trobem amb el Wilmer i amb l'Anar. De quin grup sou? Del grup B, de gestió. El grup A, de gestió. Molt bé, ja és el segon any que esteu aquí, no? Sí. Sí. I què us va impulsar? És a dir, acabat el primer any, per què agafeu i dieu, vull fer el segon? Perquè ja que estava i m'agrada això de vindre aquí i de conèixer gent, doncs dic, vinc. Jo igual, a mi m'agrada bastant lo que ve a ser conèixer a gent i un dia vaig provar els voluntariats i em van agradar i llavors dic, vaig acabar el curs i aquí estic. Parlant d'això mateix, si vosaltres esteu escrits i afiliats a la JODIC i heu anat a uns quants voluntariats dels quals heu participat, digueu-me què li diríeu a algú que està fent el curs de dinamitzador i està dubtant si afiliar-se o no? Què li animaríeu a fer? Doncs que és una nova experiència i la veritat és que és bastant divertit i no sé, t'ho passes bastant bé perquè coneixes a gent també i estàs amb el que t'agrada al final, no sé. Sí, jo l'aconsellaria que entrés dins de l'entitat de la JODIC perquè és una altra experiència, com ha dit la meva companya, ja que coneixes a nova gent, que aquesta gent en si saps que li agrada l'esport com tu, perquè suposa que vens aquí perquè t'agrada l'esport, i és com que ens tratem com una família i llavors ahir et sents bé i jo li recomanaria que entrés. Diuen que les famílies són per sempre. En aquest cas és el vostre segon any. Us seguiu comunicant amb gent del primer any? Seguiu en contacte? Teniu amics que siguin potser molt amics vostres perquè els heu conegut aquí? La veritat és que sí. Jo, per exemple, ell l'he conegut aquest any, però és bon company i la veritat és que sí, m'agradaria seguir parlant amb la gent i tenir contacte. Sí, la veritat és que sí, he trobat bastants companys que ara em parlo bastant amb ells i ha sigut gràcies a aquest curs que he fet l'any passat i avui.
I ja per acabar, heu passat a fer dinamitzadors, a ser gestors, heu deixat de fer moltes hores d'esport per dedicar-la més a gestionar en quan està assegut a una cadira. Aquest canvi es fa passat per vosaltres? Creieu que és bo, aquest aprenentatge? Sí, no és tot esport, també hi ha part de gestionar un grup i també s'ha d'aprendre i vale, potser no fas tant esport, però també al final fas el que tu vols i el que a tu t'agrada. Sí, la veritat és que jo opino el mateix. Doncs fins aquí l'entrevista amb els dos gestors d'aquest any del CIATE 2018.